Uah! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Ai, quins pits més horrorosos que tens, nena. Són ridículs. T'estimo i per això et soc sincera. Aquests pits fan pena. L'altre dia vas passar pel costat d'una obra i tots els paletes es van posar a treballar. Guapa! ¡Qué buena! Maciza! ¡Estupenda! Intel·lectual! Trenquem el tabú! No hem escollit els nostres fills democràticament. Per tant, tenim el dret, tot el dret del món, a no estimar-los, a ignorar-los, menysprear-los, repudiar-los i a odiar-los. Estimats reis d'Orient, primer de tot m'agradaria, si fos possible, que el meu germanet petit es morís aquesta nit. Mira, filla, el món, el nostre món, la terra, perquè m'entenguis, és part de la natura. Per què? Perquè sí, perquè és així, perquè va haver-hi una explosió i d'aquí va sortir tot, i les plantes, i les persones, i la iaia Martina, i jo i tu, i no em tornis a preguntar per què te la fotré. Eduard, tranquil, tranquil. Això que diuen que només ronquen en una postura concreta, és mentida! Tu no m'estimes? Mira, Ramon! No em treguis de polleguera, que te la vento i em quedo tan ample, No, és que si m'estimessis... Però qui parla ara d'estimar i estimar? Estem parlant de coses més serioses, Ramon. 2 punts. Obrim cometes! Una cuina tan gran... Com I ni podem convidar uns amics a prendre una truita. Tanquem admiració. Tanquem cometes, no hi ha punt, però a part! Punt i a part.